netejades? No les necessito per res. És com el quatre ulls aquell, però en petit. Quina ràbia, aquells nens. Ostres, ostres, ostres. Si els tornem a trobar, que es preparin, que ja veuran. Perdona, No has de plorar. Mira, quan em trobi aquells ganàpies, pam, i pam, i pam, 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 pam. Els hi faré i els canyaré i els pagaré, que es preparin, que rebran de valent. Són clavats a les fotografies que vaig veure ahir d'en Kazuna i la Himeka quan eren petits. T'imagines que fossin ells de veritat? Ja ho sé! Hola, nens! Sóc un pregadeu! Correu, correu! Correu, correu, correu! Correu, correu! Escolta, qui és tu? Ai, no penseu malament, No sóc tan rara. A mi em sembla que sí que ho ets bastant. Ai! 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 No, em sembla que no era en Kazuna aquest nen ni de bon tros. No ha tingut gens ni mica de por. Una cuca! Potser he anat massa enrere en el passat. Què? Penso que m'he perdut en el temps. T'has perdut en el temps? Què vols dir? Vull passar per aquella porta, però mira, la llavor del caos l'ha tancada. Entesos. Això és feina per una deessa. Ai, si tingués l'anell em podria transformar. Vols fer servir aquest, el meu? Què? La mama em va dir que té un poder misteriós, potser et serveix. Què dius ara? Sóc una deessa! M'he transformat en deessa. El vestit que porto no és el mateix de sempre, però m'agrada molt. Això ja em va passar la primera vegada que vaig fer servir el meu anell. La mama em va dir que per fer servir l'anell n'havies de conèixer el significat. Quin significat? I que si no el sabies no podies fer servir tot el poder que té. Esclar! Si encara no entenc del tot el meu anell, és impossible que em pugui fer servir un altre. Qui són? Qui ens ha vingut a salvar?
passa? No trobo l'anell, no trobo l'anell! Ostres, em sembla que ja l'hem tingut, aquesta conversa. La mama em va dir que per fer servir l'anell n'havies de conèixer el significat. Em va dir que si no el sabies, no podies fer servir tot el poder que té. Ho he somiat, tot això. Un pregadeu! Que no t'ha dit que no hi portis bestioles a casa! Trau-lo d'aquí! Però què dius? Sí, és molt bonic. Mira. Vols parar? Des que vaig veure aquell pregadeu gegant quan era petit no el suporto, no els puc ni veure! Trau-me'l del davant! Aquí tampoc hi és. Karin, Què? què et passa? Què busques? No res, no busco res. Què ha passat amb l'anell?